anem a entrevistar a un veí de Sueca. Ell és Miquel Martorell i volem conèixer la seva història de superació personal. Miquel, gràcies per estar amb nosaltres. Molt bon dia, gràcies a vosaltres per invitar-me. Miquel, anem a començar pel final un poc de la teva vida per arribar al principi. No? Anem a fer-ho al revés, perquè tu als teus 73 anys que tens, en breu faràs ja 74, recentment has anat a l'Everest, és el pic més gran del planeta, està situat en Àsia, i bueno, no vas pujar a l'Everest, però arribaràs al campament base. No? Una miqueta més al campament base. Una miqueta més. Per arribar al campament base tens que superar antes alguns picos d'altura superior. Entre ells, quizá dels més importants i dels més perillosos que n'hi ha, on va el professional a entrenar-se per fer cim en l'Everest, que es diu el Cholapas. Cholapas és un pic que té 5.400 metres, on tens que pujar els últims 400 metres, vas o en arnès o anclat a una línia de vida d'acer que n'hi ha allí ficat, perquè és perillós, tant per el gel que n'hi ha com per la pendent i per la baixada, que és complicat. I per això, Miquel, evidentment no s'arriba ahir, diguem, d'un dia per altre, no? Entonces, tu portes un recorregut. Per què? Per què començaràs tot això? Pues a veure, això és molt senzill. Jo, l'any que vaig fer els 42 anys, el dia del meu cumpleaños, la vida em va regalar un infarto, una angina de pit. I vaig estar des del febrer, que faig els anys, fins a setembre, el dia 11 de setembre, que m'operaren, em feren una angioplàstia coronària. Antes vaig passar per un calvari d'hospitals i de coses i de centres perquè em detectaren el que tenia, però m'ofegava. Me van fer una angioplàstia coronària i em va dir el metge per dir, entonces, tens que fer un poquet més d'exercici, camina, camina. I això vaig fer, vaig començar a caminar. El primer que vaig fer a caminar va ser per Sueca, la Muntanya dels Sants, Cullera. Després em vaig aficionar a anar al Camí Santiago. El Camí Santiago és un camí que m'hauré fet prou més de 20 vegades. En els ulls tancats puc fer el Camí Santiago. Tinc un dels rècords del Camí Santiago. Les persones normals el fan en uns 31, 33 dies i jo el tinc fet en 10 dies. I ahir coses començar. A caminar, a caminar, a caminar. Després de caminar vaig pujar les muntanyes. Vaig anar a alguna muntanya a Espanya, en el Manzor, en l'Aneto, el Pico de la Rúbia, en totes les muntanyes així que eren ja un poquet més complicades. I la primera que vaig pujar després fora d'Espanya va ser el Mont Blanc. Vaig fer un trekking en el Mont Blanc de 9 dies. Després del Mont Blanc vaig estar al Kilimanjaro. Kilimanjaro també vaig fer cim. Després del Kilimanjaro vaig anar a la Aconcagua, Xile i Argentina, que és el més alt, allà vaig tenir un incident. En la Aconcagua, quan estava, vaig fer el campament que es diu Còlera, estava a 6.000 i uns pocs metres, vaig perdre el coneixement. Em vaig desmaiar perquè duia molts dies que m'havia deixat la medicació. Jo soc hipertens i prenc una pastilla de deixes per l'atenció cada dia. I vaig perdre el coneixement. Vaig estar molts dies patint. Allí les condicions climàtiques són complicades, adverses, i quan vaig arribar dalt no tenia força ja. I m'abaixaren. M'abaixaren al campament següent, no me'n recordo de moltes coses, però un canadiense que estava també en la mateixa expedició, que allí s'enjunten les expedicions, allí vas a soles, però és impossible, tens que pujar amb més gent. Un client, Colin, no va baixar, es va morir. Es comeixés i sangueta per les orelles i pel nas, i van dir, segons me contaren, després subiremos a por él, però mai pujarem a por él. La muntanya té això, quan vas, saps a què vas. Després de la Aconcagua vaig anar a l'Elbrus, i de l'Elbrus, antes, entre el Kilimanjaro i el Mont Blanc, vaig estar a l'Annapurna, també en el Nepal. L'Annapurna, al campament base, vaig arribar perfectament, però entonces pesava 12 quilos més que pesa avui i no estava tan preparat com avui. I quan vaig arribar al campament base em van oferir oxígeno. Però clar, vaig dir, me'n torno darrere, i ja està. Això és la meva trajectòria. Els intervals que han anat pujant les muntanyes així, aquestes altes, són de cada 3 anys.
El 15 vaig estar, els últims 3 anys han sigut el 15 a la Aconcagua, el 18 en l'Elbrus i ara en el 21 ha estat en l'Everest, en el camp base de l'Everest. Miquel, ho has contat tot una miqueta... Bueno, atropellat. Tot seguit, no, ho dic perquè m'interessa parar-me molt, perquè has dit moltes coses i és com si... Pareix un relat, però bueno, que darrere n'hi ha molta feina i molta preparació. No? Tu eres un home treballador, bueno, tens la teua, eres arquitecte sí. Tècnic, has estat treballant, tens família, tens fills, tens dona... Com has compaginat aquest canvi en la teua vida amb tot això? Bueno, la preparació se té que traure... Perdó. La preparació se trau de les hores que tens de descans, de les hores que te toquen en... descansar, tens que tindre el sacrifici de dir, pues ara vaig emplear 2 hores, 3, 5, i perquè són entre setmana, alguna hora molt matinera, a principi del matí, i els fins de setmana, dissabtes i diumenges, que són teus, fins a migdia, pues vaig de València a Suècia. Bueno, les rutes te les podia contar quan tu m'ho preguntes, però són fàcils, és caminar. Però tu t'has posat tu sol, vull dir, no has buscat preparador o un grup de gent que... No soc persona de gimnàsio. He anat al gimnàsio molts anys, però no a preparar-me, sinó estèticament, a perdre la panxa, a perdre no sé què, però per fer deport, no, m'he preparat jo. I la preparació consisteix en tindre, en sacrificar-se i saber... Tu dius, és que me'n vaig a l'Everest, però no ho penses avui, te'n vas de ser un mes. Estàs 3 anys, quan vés d'una muntanya, fiques la hutxa, fiques tot el que fa falta i es comences ja a planificar-ho. No te'n pots anar a una muntanya d'aixes característiques, no perquè sigui complicat, hi ha muntanyes més complicades en molts puestos, però és per l'oximetria. Pujar una muntanya alta, quan passes dels 3.500 metres, 4.000, ja es comences a patir perquè te falta oxigen per respirar. Si a part te canses, que és una virtut que jo no tinc, jo no me canse. Puc fer 7 hores de caminar. Jo faig Sueca a València, em vaig a Nazaret, vaig a Porça Playa i torne, que són 40 o 45 quilòmetres, i no arribo a casa cansat. És una virtut. Però Miquel, fins als 42 anys, quan vas tindre... És 42 anys, el dia del meu company és 42 anys. Quan vas tindre l'infart o l'angina de pit, tu portaves una vida normal, diríem? De molt de treball, de molt d'estrès. La meva professió, encara que no ho parega, si te l'agarres en sèrio, com quasi tot el món se l'agarra, com totes les professions, du estrès, du esforç i estrès. Entonces, aquest estrès és el que el du... Jo m'agitava, potser es ficava a treballar a les 3, de matí vaig passar les obres, després em vas a l'estudi, et fiques a treballar a les 3 o a les 4, i a vegades no dormia. Em passava l'any fent medicions, fent pressupost, i això, arriba un moment, això junta altres coses, altres de la vida, que és que se paga. No tenies l'hàbit de caminar, no? Per exemple, com el que has incorporat després. No, tenia el que fan moltes persones, agarra la bicicleta, pegava una volteta, més d'això ja no feia. I entonces me vaig habituar a caminar. Fa els 30 i pico d'anys, 32 anys o 33 que passa això, pues... Entonces dient que estava loco. No caminava així, no com avui tu vas a caminar i, en fi, la gent afortunadament fa deport. Entonces no, això està loco. Per això em vaig acostumbrir a anar, en vez de sua, a caminar al Camí Santiago. Qualsevol fin de setmana, qualsevol ratet que tenia, al Camí Santiago. En totes les facetes. El del Norte, el de França, el de La Plata, qualsevol camí. Tots els he fet. Això va ser l'inici. I una vegada vas a això, caminar, i te vas exigint, doncs vaig a pujar això, doncs vaig a pujar l'altre, vaig a intentar-ho. I vas cada vegada superant els reptes un poquet. I és això, són uns canvis que has hagut de fer en la teua vida, no?, per a començar a donar-li més prioritat a això. Sí. No sé si imagina que l'alimentació potser també l'has tingut més en compte, l'has canviat... M'he cuidat. O sigui, evidentment, si no te cuides en tots els aspectes, no pots aconseguir a vegades en fi, les il·lusions, però no són reptes, són il·lusions que tens. Me donaria il·lusió, tindria gust de pujar... I ho intentes. La sort que tinc jo és que professionalment no deixa la feina mai abandonar. Jo tinc un fill que ha tingut la sort, que és de la mateixa professió que jo, a més enginyer de l'edificació, i la meva xiqueta, la meva xica major, que és enginyer de camins, dedicada a la patologia i càlcul d'estructures. Per tant, quan jo me'n vaig, la feina es queda en bones mans, en molt bones mans. Aquesta és la sort que tinc jo també.
Tu quan tenies els 42 anys, no? Quan passa aquest infortuni, tu després, a lo millor els teus fills serien menudets, no? Eren més xicotets, sí, eren molt xicotets. I has rebut el suport, no? De la teva dona i de la teva família, sí, posteriorment, per animar-te, no? a fer si no hagués suport la meva dona, tampoc hauria pogut ser. Tots no tenen, diguem, la llibertat que jo he tingut en Maribel per ara, on l'ha volgut sempre. Ella no m'ha acompanyat, mai, ni a cullera. No li agrada, cada un li agrada unes coses. Ella és ama de casa i es dedica als fills i als nets. Jo m'he de dir que només que per la vesprà, és pels nets. Miquel, consideres que la vida te va donar una altra oportunitat en aquell moment? Sí, sí. He passat els 31 anys, 42, 73, els 31, 32 anys més feliços de la meva vida, en tots els aspectes, menys els tres primers mesos. Perquè quan tenia jo que me sentava mal al dinar, me pensava, ai, el cor, ai, saps? Passi tres mesos que el metge em va dir, oblida d'això que estàs net, que no... Sí, és una cosa que ens pot passar a qualsevol, veritat, tots no tenim la sort de poder-ho contar, i tu has aprofitat aquesta oportunitat, t'has donat una volta. Sí, veritat, això va ser una... Dins de la peculiaritat, doncs va ser una sort, perquè potser no haver tingut això i als 10 anys, doncs, ja no ho haurà comptat. El vaig tindre, me van desembossar la coronària, desobstruir la coronària, que és el que tenia obstruït, i a funcionar, me cuidi, tant en l'alimentació com en el deport, i no n'hi ha més secret, vull dir, tampoc és que he fet jo alguna cosa especial que no faci altres persones, bueno, assumir els riscos. I aquesta constància també de, a dia d'avui, encara estar en actiu en aquest sentit és... Sí, sí, no sols estar en actiu, jo diria que aquesta era l'última i quan t'he tornat serà la penúltima. Bueno, sempre diria que era la penúltima, perquè l'última és el trekking que te'n vas i ja no tornes. Això és el trekking final. Però ara ja estic planificant, ja estic il·lusionat en a veure si puc fer el que vull. Ja ho tinc pensat. Ens ho pots avançar o encara no estàs...? Bueno, a veuràs. Jo m'agradaria anar a Argentina, a Xile, a la frontera. N'hi ha un camí d'uns 800, entre 800 i 1.000 metres que vull fer a peu, fins al Cabo d'Hornos. Allí m'embarcaria en algun velero, doblaria el Cabo d'Hornos, tornaria, i a Sueca, a la família, és senzill, és qüestió de tindre sort. Jo vaig estar a l'Everest, per exemple, i a la Aconcagua va ser una cosa, un fallo meu, per deixar-me les pastilles i això, però bueno, ho vaig superar. Però els altres ha tingut sort, he pillat una temperatura ara, em vaig anar a finals d'octubre i torni a mitjans de novembre, i la mínima de nit han sigut 15 graus, negatius, o sigui, baix zero, no és temperatura massa complicada. I durant el dia que vas caminant, entre 3 baix 0 i 8. Per tant, un sol esplèndid, no he pillat ningú dia de vent, ni de tronades. Soc un tio de sort, eh? Això és la veritat. Però, Miquel, per exemple, en aquesta expedició de l'Everest, que ha sigut la darrera, compta'm, per anar allí, vull dir això, tu t'has de tenir molt en compte l'equipatge que has de dur, no? On t'has de quedar allí a dormir? Sí, tot això no ho arregla una agència que hi ha. Tots els viatges de fora d'Espanya me'ls arregla una agència. Si vols dir el nom, això no ho dic. L'agència especialitza en això. En això. Val, però tu has de portar un equipatge que ha de ser lleuger, imagina, no? L'equipatge que vaig sempre a les muntanyes altes és una motxilla, que és la meva companyera des de fa 33 anys, la motxilla i un petate. La motxilla d'uns entre 7 i 8 quilos de pes i el petate n'hi du entre 10 i 12. Com sempre que vas tu en l'avió, l'avió es fa, el viatge és pesat, a més, vull dir-te, el de l'Everest, te'n vas de València a Madrid, de Madrid a l'AVE, després vaig agarrar a l'aeroport, de l'aeroport de Madrid vaig anar a Doha, en Qatar, allà en Qatar fas nit, de Qatar continues a Katmandú, Katmandú tornes a fer nit, Katmandú a baixes, l'endemà agarres una avioneta d'aquelles que és quizá del més perillós del viatge, l'avioneta, que les comprarien els nepalís d'alguna guerra d'aixes antiga. En dir-te que la cortina que separa, és una anècdota curiosa, als dos o tres passatges que van del piloto, és una cortina de bany vella
les anelles caigudes. L'aeroport del Lucla, quan arribes, és un aeroport que tindrà 300 metres, que si l'avioneta no va bé, doncs t'estampes contra la paret. Això és el més complicat del viatge, el de més risc. El de més ja és, allí comences, t'espera, sempre, sempre. T'ho diria perquè l'empresa que m'ho contrata, que jo contrata, on arriba, jo vaig sempre sol, perquè no m'agrada molestar a ningú, ni que ningú me fot a mi tampoc. Així no d'egoista. Però quan arribes tens una persona que t'espera, hasta que te duen i te guia per tots els puestos, hasta que t'es comences les pujades a la muntanya. I allí t'espera, sempre és obligat, en el Nepal, serpa i guia, Kilimanjaro era, són portejadors, no són serpes, portejador, guia i cuiner. En la Aconcagua, portejador, guia i cuiner. En totes les muntanyes, en el Mont Blanc no, el Mont Blanc era un guia i el guia jo, és tan més civilitzat que totes les muntanyes que t'he dit. I no n'hi ha, vas a soles sempre. Sí, jo vaig tu a soles vas a sempre, soles allí, però allí però no quan estàs sol. Però t'enjuntes, bueno, tu no saps l'emocionant que va ser quan t'arriba jo al Xolopàs, n'hi havia una expedició de finlandesos, austriacos i alemans, unes 20 persones que estaven assentades allà dalt i quan jo arribo es comencen a aplaudir. Clar, perquè saben l'edat que tenia, era el més vell que vaig pujar en tota la temporada i l'anterior, perquè estava tancat, està tancat el Nepal per l'assumpte del Covid. Entonces... I això, que quan arribes allí no estàs mai sol, no, i en cas, està sempre tot preparat, pues això en cas de com el que te passa allà en la Aconcagua, no? Vull dir, pot haver sempre algun incident, sí, i allí... Sí, la Aconcagua me va deixar el meu guia i un portejador d'altres grups. Me contaren que van a baixar, però a baixar vol dir que estaríem, quan jo vaig aixir el campament de còlera, estaríem al millor una horeta, ja no vaig poder més. Al moment, doncs, no saps el que passa, una torba, perds el coneixement. I me baixaren dues persones al campament i l'endemà ja baixo jo. I ahí s'acaba la història. Però no és que siga ni preocupant, pots desmaiar-te sí, te pots enxafar sí, això és... Tens que tindre un poquet, en fi. Miquel, allí per exemple, no? Compta'm, quan tu arribes, quants dies te va costar fer? De l'Opal, parlem ara? Sí, sí, de l'últim. No, sí, de l'últim. Sí. I quants dies costa l'expedició i tu cada dia a on vas fent nit, menjant, sí, tot això com ho expreves? Antes t'ha resumit que vas Madrid-Doha, Doha-Kandmandú i Kandmandú-Lucla. I el Lucla t'espera el guia i el serpa. Per cert, el meu guia és un dels millors que n'hi ha, he tingut sort. Havia fet ja 7-8 mils, 8 mils vol dir que havia pujat ja 7 vegades i coneixia perfectament. I el serpa pobret, una bellíssima persona. M'han felicitat, jo els felicito de vegades en quant, ara en any nou, en Nadal, que ells no ho celebren. O sigui que tens una relació bona amb les persones aquestes. T'arrepleguen. Llavors t'arrepleguen i el serpa carrega en el petate i en part del que tens en la motxilla li ho passes també al petate per anar més lleuger. I el guia no fa res només que acompanyar-te, donar-te consells, bons consells, i guiar-te. Es comences a eixir. I va, la primera etapa va ser de Lucla a Namche. Igual ho pronuncio mal, però es diu Namche. I d'allí ja comences. Cada dia fas una etapa i vas pujant un poquet. Vas pujant un poquet. El camí és complicat i difícil. Difícil està el punt de que un dels dies la sendeta, que és una, el camí se converteix en una senda d'uns 40 o 50 centímetres, s'havia després, havia hagut un desprendiment i faltava un metet per passar. Entonces el guia i el serpa te salven el compromís. Tu tires la motxilla, passen la motxilla, després te fiques cara a la paret i t'agarra un d'un braç i l'altre del palo i tu tens que botar. Si no fora per ells, ahir seria acabat el viatge. I cada dia vas dormint en les aldees, són aldees, poblets, potser són de 5 persones, de 20 persones, però que viuen permanentment a la muntanya i viuen del turisme. Cada dia dorms en aquests llocs. Dorms, això sí, les condicions sanitàries, les condicions higièniques, tens que superar-les, tens que saber a què vas i on vas, no n'hi ha. I el que menges, doncs, el que n'hi ha. Jo he tingut la mala sort en això del menjar, que ells s'aprovisionaren l'any 2019, en la primavera, a tots els turistes que anaven, que són molts,
vaig a la tele. Tancaren la frontera, han estat un any i mig sense ningú anar allí i ara vas menjant-te el menjar caducat que hi ha allí, però tampoc passa res. El pa està florit, els espaguetis i les pizzes, perquè n'hi ha menjar com el d'ací, el duen els certes. Però està un poc a caducar. Per immunitzar-vos a tots, també, no? L'aigua allí també tenen, vamos, hi ha de tot, hi ha refrescs, hi ha aigua potable, embotellar. L'aigua d'allí que n'hi ha, vamos, una immensitat d'aigua, no és bona per veure. I l'idioma, Miquel, us enteneu un poc? No, no és problema, jo sé un anglès bàsic, o sigui, no sé anglès, ja no hi ha que fardar, no sé anglès. I ells, quan vas a països que no es parla el castellà o l'espanyol, doncs jo intento que el guia sàpiga una miqueta, una miqueta. Quan vaig anar a la Aconcagua, a l'Annapurna, a l'Aconcagua no hi ha ningú problema perquè parla en castellà. Quan vaig anar a l'Annapurna, el guia havia estat en Catalunya un any i parlava el català mitjanament bé, mitjanament bé. I ara el guia, Gilgen Serpa, li diuen, de nom és Gilgen Serpa, parlava una micoteta de castellà, d'espanyol. I no tens problema. Al final... A més, tens que jugar a seguir. I seguir els consells que el dona, perquè ell cada dia no és una improvisació. Anem a caminar, no? De nit. Després es planifica el que vas a fer, per on vas a fer, fins on vas a pujar. El dia que vaig arribar al campament base, que és l'últim dia, després tens que tornar. Tornar és més pesat perquè ja no te queden forces. Així vaig tenir una crisi de respirar. No podia. Estava a 5.500 metres, 5.800, i de nit arribarem tard i no vaig poder baixar. I de nit m'ofegava, em moria. I dic, Gilgen, que me duen un poc d'oxígeno. Hòstia, no n'hi ha oxígeno. La temporada s'ha acabat, no n'hi ha oxígeno. I van estar tota la nit velant-me el guia i el serpa. Ells eren un camastro i un altre sentatge així, perquè si m'adormia corres el perill de no despertar, perquè l'oxígeno és l'oxígeno i no n'hi ha. Però això està dins del guió, també. És un risc que corres, dius. Tu quan te'n vas i saps a què te'n vas. Tu has dit el guió i és que jo estàs contant-ho i m'estic imaginant com una pel·lícula, no? Quan ho vegem. Jo estic planificant ja el que t'ha dit antes, anar-te'n al Cabo d'Hornos. No ho pensaré un dia i dic, doncs d'ací un mes me'n vaig, no. Ara, a la meva edat també veurem quan vaig. Ja que tindré sort, potser vaig l'any que ve, potser dos anys. Sí, no, però bueno, el que dius tu, no? Tu t'ho planifiques tot bé i no pots deixar-te res a l'atzar. Pensat i fet és el fallero. Sí. Som jo, però no s'ha pensat i fet, no es pot. Es té que planificar. Es té que planificar, però bueno, també ho has dit, una vegada estàs allí, sempre n'hi ha uns riscs i les coses potser no hi sent com penses. Ja t'ho diuen quan es comences. T'adverteixen. Així és bé i te pot passar això, això i això. El principal inconvenient que n'hi ha és que dels 70 per acabant no hi ha ninguna companyia que t'assegure, ningú tipus de seguro. L'única assegurança que n'hi ha és de la Federació Espanyola de Muntanyisme, que te fan un seguro per poder-te traslladar si te passa alguna cosa. A un familiar li paguen el viatge i va i te du. Però més coses no n'hi ha. Jo sempre que m'he anat, planifico en casa, l'heu contat l'altre dia a un company teu, vas al notari, li dius les teves voluntats, per si passarà alguna cosa, i a partir d'ahir, doncs, un dia o altre t'ha de tocar. Sí, que potser un poc parles molt de sort en l'entrevista, Miquel, però un poc també és el que transmetixes, que tu tens molt clar el que n'hi ha, eres molt conscient que, bueno, la vida estem tots així per a deixar-la en un moment i estàs fent alguna cosa que estàs disfrutant i que d'alguna manera te sents ara més acorde en la teua vida, en el que estàs fent. És que la il·lusió i la satisfacció que sents supera moltíssim, diguem, la por. Perquè por en tens, no n'hi ha ningú. Superman no n'hi ha... Bueno, jo no, jo tinc por. Però, clar, aquesta por la tens que superar, perquè si no te quedes en casa. Per anar a patir, no val la pena anar a ningú lloc. Ni al Camí Santiago ni a l'Everest. Te quedes en casa. Però quan deixes, dius, vas a disfrutar. I disfrutes. I saps que deixa disfrute, apareixeran incidències que les tens que anar superant, i si no les superes, estem vens a casa, de la forma que sigui. No n'hi ha altra forma.
Miquel, jo m'agradaria abans d'acabar que pogueres donar un consell o una recomanació més que res a persones que intenten establir a lo millor en la seva vida un hàbit, un hàbit no? saludable, més esport, gent de mitjana edat, no? que ja diu, bueno, he de tal, però més difícil, no? No puc, me costa mantindre'm. Què és un poc el més difícil? Veuràs, el consell seria que qualsevol, jo crec que qualsevol persona que lleva una hora de la seva vida a la setmana, o al dia, o algun minut, per fer deport, fora de la vida quotidiana i fora del treball, té el seu mèrit. Indudablement té mèrit. I si es comença per ahir, si t'agrada, continuaràs. Ja aniràs superant-te. No, jo no feia 50 quilòmetres el dia que vaig eixir el primer dia. Vas a la muntanyeta o a la creu i tornes, i a poquet vas habituant-te. Això és la marxa, o sigui, i t'ha d'agradar. Si no t'agrada una cosa, o si la fas, perquè un altre la fa, a veure si tu ho fas. Això és un error. Ni es fa una aventura o es fa un esforç perquè un altre ho ha fet, a veure si ho supera. No, es fa perquè t'agrada i perquè és bo per tu. No vaig per ser més que ningú, ni menys que ningú. Vaig perquè disfruta. Bueno, els meus nets tenen... Tu no t'ho pots imaginar, jo sóc l'héroe del col·legi dels meus nets, perquè quan ells diuen, en el col·legi dient, ara l'última vegada, mi iaio se va... Jo no sóc l'abuelo, sóc el iaio, l'abuelo són els altres. Mi iaio se va a l'Everest. No, serà tu padre. No, no, és mi iaio. Que venga el iaio. Un t'ha fet una conferència, l'altre te fa... El col·legi t'ha fet no sé quantes misses, l'altre... I el dia 1 d'este any, fa uns dies, com els meus fills no els ha agradat, meu fill ha fet un altre deport. Jo tinc un fill que ha sigut 24 vegades internacional a la selecció espanyola de bàsquet, en totes les categories. Vull dir que hem fet deport d'un altre tipus. Me vaig endur els meus nets a iniciar-los, a complir l'equip, el rei meu ha sigut l'equip. I hem anat des de l'ADS fins a l'ago artificial de l'Albufera, escolta, carregat amb la motxileta, en els esmorzars, en els refrescs, en les xutxeries, a veure si algú... Ja m'ha dit una neta. Ja no vuelvo. Ella és una altra cosa. Però saps com és. Però algú segur, perquè m'has dit que en tens set, algú segur que... Una imatge molt bonica. Quatre xiques precioses i tres xiquets. Com totes les xiques i com tots els xics. Pues el que el dia, una imatge molt bonica, no? Els netets en el iaio, a caminar... La il·lusió que tenen. Bueno, Miquel, pues ha sigut un plaer tindre't ací i escoltar esta història de superació personal i al final un poc quedar-nos en este missatge, no? Que eixe passet primer, encara que siga, mos sembli poquet, sempre compta. Sí, jo, a veure, el que tinc és que a la teva edat, a l'edat de vosaltres, les càmeres que esteu ací, anar a fer aquestes coses té mèrit, té moltíssim mèrit, però a la meva edat en té una miqueta més, una miqueta més. Perquè ja et dic, no és el mateix anar a la muntanya de Cullera i pujar-la, jo la pujo i la baixo, la pujo i la baixo dos o tres vegades quan vaig, però respires bé. Quan te canses, alenes i respires. Quan t'estàs, que em passes dels 4.000 metres d'altura, ja no trobes. Només la motxilla que el descarregues, ja estàs cansant-te. Entonces, té el seu mèrit. I jo, m'agrada que la gent de la teva edat digui, a l'edat dels 74 anys no és una edat per dir, això ja no valen per res. És una altra de les meves il·lusions i metes que m'ha trastat en la vida. Moltes persones de la vostra edat o de la generació anterior creuen que una persona quan arriba als 70 anys o als 70 i pico ja està acabat. No, si has tingut la mala sort en la vida, que la vida... Perquè jo estic fent plans, però igual a la setmana que ve o demà o esta nit tens un entropessó i s'acaba. Però que si no... Però el que dius tu, Miquel, per arribar ahir... Hi ha que fer sacrifici. N'hi ha que fer un sacrifici i fer un camí, clar. Sacrificar-se en molts aspectes, en molts aspectes. Miquel, que pugues caminar moltíssim més i que tornes més avant ací a contar-nos quines aventures has recorregut. A la vostra disposició i moltes gràcies perquè en els 30 i escaig d'anys que estic per ahir pegant voltes no hi ha hagut mai ningú... La veritat és que una vegada, com vaig anar al Kilimanjaro, s'ha enterat la consellera de l'Ajuntament, Tere Ribes, que era la consellera de Ports, enviant una carta molt carinyosa i molt amable de felicitant-me. Però tampoc és la meva... Quan faig alguna cosa d'aquest tipus, no és per donar-li publicitat. Això ha sigut un extra que em veig un poc desbordat, aquesta vegada, però ho faig per satisfacció personal i per il·lusions meus, per res més.
Bueno, pues nosaltres hem considerat que és un exemple a seguir, Miquel. Pues moltíssimes gràcies, ja t'he dit. Heu sigut vosaltres moltes vegades. Molta sort. Carol, i ens veiem prontament. Gràcies. Molt bon dia.